Vols treballar 4 hores al dia només 4 dies a la setmana i al mateix temps que no et falti res, sense tenir ganes de canviar o deixar la feina i sentir-se descansat després del cap de setmana. L'any 2022, Gran Bretanya estava aprovant una setmana laboral reduïda. Durant 6 mesos, uns 3.000 empleats de 61 empreses van treballar 4 dies a la setmana en lloc de 5 dies, i sense reducció de sou. Els resultats de l'experiment van sorprendre a tothom. Va resultar que el 39% dels empleats es van posar menys estressats i el 40% d'ells tenien menys problemes de son. Més de la meitat dels participants de l'experiment van trobar molt més fàcil equilibrar la seva feina amb les tasques domèstiques. La quantitat de temps de baixa per malaltia es va reduir en 2/3, però el més interessant és que amb aquest horari de treball la productivitat va millorar. Experiments similars s'han fet en altres països: Islàndia, Estats Units d'Amèrica, Japó, Espanya. Però sorgeix la pregunta, per què fins ara no s'han canviat tots els països a una setmana laboral de 4 dies? Anem a esbrinar-ho. A la vida real és impossible que un empresari escurci la jornada laboral, mantingui el mateix sou i obtingui beneficis elevats. El negoci ha de ser rendible i en moltes indústries, quan s'escurça la setmana laboral, els beneficis disminueixen. Els empresaris, reduint el nombre de dies de treball al mateix temps, van ampliar la durada de la jornada. No és factible la idea d'una setmana laboral de 4 dies. En les condicions econòmiques actuals realment no és factible. Però si canviem les condicions, n'hi haurà prou amb treballar no només 4 dies a la setmana, sinó també 4 hores al dia. Us podeu preguntar, com es pot aconseguir això? La resposta és senzilla: construir societat creativa. Perquè l'objectiu de l'economia de la societat creativa és satisfer les necessitats de totes les persones. I totes les empreses en funcionament es centraran en aquest objectiu, no en obtenir beneficis. S'automatitzaran processos complicats en mà d'obra, pesats, nocius i molts altres. S'eliminaran tots els impostos i crèdits per a persones. Els preus seran fixos i ja no pujaran. L'atenció sanitària i l'educació seran gratuïtes. A més, tothom rebrà una renda bàsica incondicional. La gent estarà tan ben proporcionada que el treball serà per a ells un mitjà d'autorealització. Vols saber-ne més? El Fòrum Internacional en línia Crisi Global. Hi ha una sortida. Mira-lo.